L'alcaldessa d'Alpens i nova delegada del govern a la Catalunya Central des de fa un mes, Montse Berniol, té com a prioritat impulsar la creació de la comarca del Lluçanès. Va ser el mes de juliol del 2015 que es va celebrar una consulta per saber la voluntat dels pobles que formarien part d'aquesta nova comarca. El resultat va ser clar. El sí es va imposar en un 70,7% dels vots, amb una participació del 55,1% de la població. És evident que han passat moltes coses i, per tant, 2016, 2017, consulta, 155, canvis de conselleria, però em sembla que és el moment de donar-hi l'impuls necessari, bàsicament també per justícia democràtica respecte als resultats, que no per complexes vol dir que no s'hagin d'assumir. A part d'aquesta prioritat, la delegada del govern a la Catalunya Central també té altres reptes, com ara la millora de la mobilitat, una millora que passa pel desdoblament de la R3, la millora dels serveis de tren al Bages i dels serveis d'autocar. Una part important de les reunions que ja he fet han sigut per les reclamacions dels temes de mobilitat, evidentment de tot el que és la millora tant del que són algunes de les vies de carreteres com també de tot el transport en temes de transport públic, sobretot tren i també en temes de les concessions de les línies d'autobusos. El plantejament de la millora de la comunicació Manresa-Bages i Barcelona passa per les dues vies, per analitzar la solució no només de la C55 o no només de la C16, sinó plantejar un escenari de millora de les dues.